No és que el 2022 fos la bomba lectora, però sí que és veritat que cap a final d'any es va arreglar una mica. Avui us vinc a parlar de les lectures del novembre i el desembre totes juntes perquè ja tinc ganes de treure'm de sobre el 2022 i poder-me centrar en el 2023, així que farem un sol vídeo amb totes les lectures, aniré molt ràpid, molt ràpid, molt ràpid i us en parlaré bastant per sobre. Vinga, som-hi! Que us porto és Cecil d'Elizabeth Elliot. És una novel·la escrita en 1962 però que se situa al 1875 i que explica mitjançant una narradora que no coneix tota la història la relació entre Lady Guthrie i el seu fill Cecil. La mare, Lady Guthrie, és una dona que sovint està malalta, que creu en els esperits, que sembla tenir una mena d'obsessió pel seu fill. I el seu fill és un tip sense massa criteri, o si més no sense un criteri massa estable, que s'enamora fàcilment i a qui sembla no importar la seva pròpia felicitat si aquesta pot portar una mica d'infelicitat a la seva mare. La veritat és que és una novel·la estranya, d'aquelles que a vegades em passa que no sé si estic entenent tot el que està passant en la novel·la o tot el que he d'entendre que passa. El fet que la narradora no coneixi tota la veritat sobre la història i que t'expliqui les coses des del seu punt de vista fa que caminis una mica en aquesta inseguretat de no saber si realment estàs ben assabentat de tot el que està passant en la història. El tema és, a més, que en temes molt determinants de la novel·la, com poden ser la maternitat o la manera d'entendre la maternitat, la narradora i la persona de la que parla la narradora, que és la Lady Guthrie, tenen dues visions completament diferents sobre el tema. Per tant, el que t'arriba ve una mica amb el filtre del que la narradora considera que està bé o malament, per la qual cosa tampoc tens la sensació d'estar tenint una visió real dels fets. Tot i això, he de dir que em va agradar força i que m'ha deixat molt bon record a mesura que he anat pensant, no? Fins i tot trobo que aquest fet de no tenir gaire clar si acabes d'entendre o si acabes de saber ben bé la història és part de l'encant de la novel·la. Fa uns mesos, el Jordi es va posar en contacte amb mi per preguntar-me si em podia enviar la seva primera novel·la per tal que la llegís i li digués què li sembla. La novel·la és un thriller i com el tema i el gènere encaixen 100% amb mi, li vaig dir que evidentment, i la vaig llegir amb molt de gust al mes de novembre. És Potser nit d'Urgell, un thriller rural. La veritat és que aquest thriller em va enganxar de mala manera. No podia parar de llegir, tot i que tal com li vaig comentar a Jordi, hi ha coses que no són de trama, que són d'edició de la novel·la, que doncs, em van dificultar la lectura. Però de debò us dic que vaig estar molt enganxada a la lectura, que té un gir que no el vaig veure venir i que trobo que això té molt de mèrit perquè estic acostumada a llegir molts thrillers i hi ha molts girs que me'ls veig venir. En aquest cas, jo no el vaig veure venir. Vaig disfrutar moltíssim. Ens parla d'un poble de muntanya, d'un secret, de mals rotllos entre famílies, d'uns adolescents, d'aquestes històries que s'expliquen en els pobles sobre per què tal o tal família no es parla amb tal o tal altra. Vull dir, són capítols que t'atrapen i que no vols deixar de llegir perquè estàs molt a dins de la història. I per tant, penso que té moltíssim mèrit enganxar el lector. Trobo que enganxar el lector és una cosa molt complicada i la veritat és que el Jordi doncs ho aconsegueix. Vaig seguir amb l'entrega número 13 de la saga del Vila i la Chamorro de Lorenzo Silva, és La llama de Focea. A mi aquesta sèrie de Subtinent, Bevilacqua i la... ja no sé què és, ja no sé si és Caporal o ja no sé per on anem. Chamorro és una sèrie que m'agrada molt. Fa 10 anys justos vaig llegir per primer cop els 3 o 4 primers seguits i em va enganxar moltíssim i des d'aleshores ja els he anat seguint. En aquesta ocasió es desplacen a Barcelona
cosa que encara m'agrada més. Tenim l'assassinat d'una jove barcelonina de família B que apareix morta en un tros del camí de Santiago. El fet que el pare de la víctima estigui relacionat amb l'àmbit de l'independentisme català portarà la investigació a Catalunya, i aquest retorn del subtinent Vila ens serveix també per fi a tots els fans per saber més sobre el passat del protagonista aquí a Catalunya. Jo crec que aquesta novel·la és per fans. La trama en si és entretinguda, no us diré que no, però jo crec que el contingut bàsicament ve de conèixer per fi què és el que uneix tant a Vila amb Catalunya. És una cosa que sempre s'ha anat dient o sempre ha anat sortint en les diferents entregues de la sèrie, però que mai doncs s'havia explicat àmpliament. Així que m'ho he passat superbé reconeixent els passejos del Vila per Barcelona i zones doncs que em queden molt properes. La novel·la que us porto a continuació és la culpable de que jo ara tingui unes ganes molt heavies de llegir una novetat que ha sortit i que a més m'ha servit per recordar com m'arriba a agradar aquest autor. Us parlo del llibre Rossi en John, de Pierre Lemaitre, que és la tercera entrega de la sèrie del seu detectiu Camille Verhoeven. Com sempre, Lemaitre és el jefe de posar els pèls de punta. És un senyor que aconsegueix fer-me por. Por, sense que escrigui coses de por, però parla de gent que està tan sumament pertorbada que quan penses que pot ser possible que realment existeixi aquest tipus de persones per l'univers, em fa por. Aquesta és una història curiosa en la seva forma perquè he llegit que estava inicialment pensada per publicar-se en un format per entregues i que es pogués llegir des de dispositius mòbils. Al final estem parlant d'una història relativament breu on els personatges queden una mica apuntats, però Lemaitre, que sap dibuixar personatges superbé i crear-los molt bé, aquí diguéssim que ha d'anar una mica més per feina perquè no tenia l'extensió que pots tenir doncs, en una novel·la més llarga. El tema és una bomba esclata a prop d'una terrassa d'una cafeteria de París, i la detenció de l'autor d'aquest atemptat doncs portarà a la descoberta d'una relació bastant curiosa d'aquest senyor amb una altra persona que no us vull destripar. Com us deia, és una història que posa els pèls de punta, però és super divertida de llegir perquè pateixes molt, i la veritat és que amb totes les novel·les que jo he llegit de Pierre Lemaitre que m'ha passat el mateix, pèls de punta i disfrutar moltíssim del que és. La penúltima novel·la que us porto és una de la que ja he parlat en el meu recull de lectures del 2022, i de fet la última també, o sigui, les dues últimes lectures que vaig fer el 2022 se'n van anar directes al millor del 2022, així que aniré una miqueta més ràpid perquè ja us n'he parlat i tampoc em vull fer pesada. La lectura és Los vecinos, de la Frederica Bremer, que és una autora sueca del segle XIX. És una novel·la que està escrita a partir de les cartes que una acabada de casar escriu a una amiga seva, explicant-li com un nou veí ha arribat al seu poble i com aquest veí, que és molt misteriós, doncs desperta tota una sèrie de rumorologia que doncs acabarà destapant fets del passat. És una novel·la que a mi em va agradar moltíssim, em va enganxar molt i que em va sorprendre també no haver-ne sentit a parlar. Té un estil, suposo que perquè està escrit amb aquest format epistolar, que passa molt bé, és molt agraït de llegir i de seguida t'enganxes, i crec que té l'equilibri just entre que passin coses i explicar-te els costums i les maneres de viure de, doncs en aquest cas, aquest poble de Suècia del segle XIX,
De la mateixa manera que Los Vecinos, també us vaig parlar de Un susurro en l'oscuridad, de la Louise May Alcott. Com us deia, aquest sí que és un relat més breu i ens fa conèixer una versió molt gore de la Louise May Alcott, que si, com en el meu cas, jo no havia llegit res més que Donetes, doncs diguéssim que no acaba de ser el mateix. Estem parlant de la història d'una dona que, arribada als 18 anys, s'ha de casar perquè hi ha un acord familiar perquè es casi amb un seu cosí, i a partir d'aquí, doncs, la història fa un gir que fa que es torni molt fosca i molt opressiva i molt angoixant i molt tot el dolent que us pugueu imaginar. Sorprèn per diverses coses. Bueno, a vosaltres ja no us sorprendria si la llegíssiu perquè ja us ho he dit jo, però en el meu cas, jo insisteixo, venia de la Louise May Alcott de Donetes i no esperava trobar-me això, i diguéssim, doncs, que és tot un altre perfil i tot un altre tipus d'història. Deia, el 2022 no ha estat un any com per tirar coet, però sí que és cert que el novembre i el desembre el van acabar fent bo. Tanco ja el 2022 i el deixo arxivat, i espero que el 2023, doncs, porti unes lectures molt més bones i molt més freqüents que no pas l'any passat. Ens veiem la setmana que ve. Adeu.